El desembre de 1945, a 130 quilòmetres de Luxor, uns forabilers egipcis troben papirs perduts des del segle IV. És el tresor de Nag Hammadi, un saber gnòstic, una insurrecció de cervell tremoladora de tots els temps, un punt de la constel·lada saviesa que ens ajuda a viure. Dins la nit fosca, les seves benaventurances esdevenen llumeneres blaves que ens fan respirar en un temps a panteig. La veritat és una menjadora de vida. Vet aquí, perquè cap dels que s'han nodrit de veritat no morirà. I acabo amb l'Evangeli d'Eva, que em toca com un ram d'escarrassos. Jo som tu. Tu ets jo. I on tu siguis, jo hi sóc. I jo sóc en totes les coses, disseminada. I d'allà on vulguis, tu m'assembles i assemblant-me t'assembles a tu mateixa. Per què? Sempre el mestre Llull apareix quan menys l'esperes.